Avui, per celebrar les festes de maig, us volem explicar un conte. Un conte que es diu Els pescadors i el dimoni, de l'Anna Ariño i la Georgina González. Aquesta història ens explica per què durant les festes de maig a Badalona cremem un gros dimoni fet de cartró a la platja dels pescadors. El voleu escoltar? Doncs vinga, tots preparats. Ulls de mussol, boca de pinyol, orelles d'elefant, que un conte estan explicant. Aquesta història va passar a la ciutat de Badalona. Però no ahir, ni la setmana passada, ni l'any passat, sinó fa molt i molt de temps, quan els ocells tenien dents. Sí, Georgina, ho has sentit bé? Que no tenen dents els ocells? Ostres, doncs és veritat, els ocells tenen bec i ales i plomes, però dents? D'acord, Georgina, borra-li les dents. Ai, espera, però és que hem dit que aquest conte va passar fa molt i molt de temps. I és un ocell prehistòric, com un dinosaure. Va, posa-li les dents, Georgina, posa-li les dents, que aquest conte és de fa molt de temps i potser en aquell temps els ocells també tenien dents. En aquell temps, Badalona era un poble petit i tranquil, amb un barri de pescadors arran de mar. En aquell barri hi havia molta gent que es dedicava a la pesca. Els pescadors sortien amb les seves barques cada vespre i quan trobaven un indret tranquil enmig de la mar blava, tiraven les xarxes tot cantant. Peix, peixet, de la xarxa, peix, peixet, de la xarxa al sarronet. Els pescadors cada nit omplien les seves barques de molts i molts peixos, peixos grossos i petits, peixos platejats i blaus, peixos menuts, allargats, pescaven sardines, sèpies, molls, pops, sards i tot el que us pugueu imaginar. I després, de bon matí, ho venien tot a la plaça Major de dalt la vila. Un vespre de primavera, els pescadors van sortir com feien sempre a treballar. Van buscar un lloc tranquil enmig de la mar i van tirar les xarxes a l'aigua tot cantant. Peix, peixet, de la xarxa, peix, peixet, de la xarxa al sarronet. Però aquella nit no van pescar cap peix, ni tampoc l'endemà, ni la nit següent. Els pescadors estaven molt preocupats. Havien provat de tot per pescar, però no hi havia manera. Els peixos semblava que haguessin desaparegut. Podríem cantar la nostra cançó més fort. Potser així els peixos picaran, va proposar en Joanot. Peix, peixet, de la xarxa. Però no va funcionar. Podríem sortir més d'hora al matí, va dir en Pepet. O podríem, va contestar en Ramon. Però res, van provar de tot i res no funcionava. Alguna cosa estava passant a la platja de Badalona, ja que semblava que els peixos havien desaparegut i els pescadors estaven decidits a descobrir què passava. Sí, Georgina, sí, ben estrany. Te'n recordes de tots aquells peixos grans i petits? Doncs des de feia unes nits que els pescadors no pescaven res. I clar, si no pesquen, no poden vendre, i si no venen, no tenen diners, i la gent de Badalona no pot menjar peix. Havien de buscar una solució, així que tots els pescadors van anar a buscar el senyor Batlle a la Torre Vella per veure si el podien ajudar a trobar una solució. Que sabeu què és un batlle? Un batlle és l'alcalde d'una ciutat. Senyor Batlle, fa molts dies que no pesquem res, va dir preocupat en Ramon.
Sortim cada nit a pescar, com fem sempre des de fa molts anys, però d'uns dies ençà sembla que els peixos hagin desaparegut, va explicar en Joanot. Finalment, en Pepet va afegir: no pesquem res de res. Si això continua així, no sé què farem. Després de molt i molt parlar, entre tots van decidir que aquella mateixa nit anirien tots a la platja a vigilar per tal d'intentar esbrinar què passava. Es van amagar tots darrere d'una barca i van esperar i esperar i esperar fins que a la mitjanit un dimoni banyut, pelut i vermell va sortir d'un forat que hi havia a la sorra. Ostres, que us he espantat! Sí, és que clar, estava parlant molt baixet perquè estaven aquí, amagats darrere de la barca i un dimoni pelut va sortir i el dimoni es va passar tota la nit cridant, cantant i fent ganyotes i molestant a tots i totes les criatures del mar. I és clar, els peixos, espantats, fugien en sentit en xivarri. Justament amb el primer raig de sol, el dimoni es va tornar a amagar al forat d'on havia sortit. I els pescadors, cansats i preocupats, van poder sortir del seu amagatall. Els pescadors i el senyor Batlle anaven a la platja cada nit a vigilar. I cada vegada passava el mateix. A les 12 en punt, el dimoni sortia a fer de les seves i just quan començava a sortir el sol, s'amagava ràpidament pel mateix forat. Una nit, en Joanot, el més atrevit de tots, es va decidir a parlar amb el dimoni per veure si podia arribar a un acord. Perdoni, senyor dimoni, els seus crits i els seus jocs espanten els peixos i nosaltres no podem pescar. Podria, sisplau, fer menys xivarri? Li va dir. El dimoni va riure descaradament. I va contestar: no em fareu callar. Cada nit sortiré a ballar, a cantar i a espantar els peixos i vosaltres no m'ho podreu impedir. En Joanot i els altres pescadors van entendre que amb aquell dimoni no podien dialogar i que haurien de buscar una altra solució. Finalment, i després de molt pensar, els pescadors van tenir una idea genial. Aquella mateixa nit, quan el dimoni estava distret cantant i ballant, els pescadors van sortir del seu amagatall i van tirar un munt de sorra dins del forat per fer-lo més petit. I quan estava a punt de sortir el sol, el dimoni va córrer com cada nit cap al seu cau, però no va poder passar pel forat i els pescadors, tots junts, li van cantar: dimoni pelut, que l'inferno t'han volgut, has passat per un forat i les banyes t'has deixat. Quan el primer raig de sol va tocar el cap del dimoni, aquest es va convertir en pedra i cartró i els pescadors van fer una gran foguera i el van cremar. I des d'aquell dia, una nit de maig, els badalonins i les badalonines celebren una festa a baix mar i cremen un dimoni de cartró a la platja de Badalona. I conte contat ja s'ha acabat. Aixequeu el dit si us ha agradat.